La col·lecció de manuals de gestió d'hàbitats és un projecte que va dur a terme la Diputació de Barcelona conjuntament amb el CREAF gràcies a un conveni de col·laboració amb l'Obra Social que tenia com a objectiu recopilar tota la informació científica de tants anys de recerca a les universitats i en altres centres, sintetitzar-la i donar-li forma de manera que fos accessible a les persones que gestionen el medi natural, és a dir, bàsicament els gestors i planificadors d'espais naturals protegits. Això va donar lloc a un conjunt de llibres, cadascun dels quals dedicat a un hàbitat, on hi havia una diagnosi i una sèrie de recomanacions de quines eren les millors pràctiques de gestió per a la conservació a partir del coneixement científic que es tenia. La voluntat era divulgar-lo entre totes les persones a qui pugui ser útil i per això ha estat una gran iniciativa que ara que tots aquests llibres es puguin descarregar gratuïtament a la web de la Diputació de Barcelona. Els manuals de gestió d'hàbitats han sigut una gran oportunitat per fer un pont molt important entre la recerca i la gestió, generar uns documents que integrin tota la informació disponible des del punt de vista científic per poder-la donar a tota la gent que estigui interessada. Aquesta informació pot ser informació que ja estava publicada en forma de revistes o també informació dispersa que tenien els propis experts. Amb tot això hem aconseguit una obra de molta qualitat que recull tota la informació disponible sobre els principals hàbitats que hi ha a Catalunya. I a part permet una col·laboració molt estreta entre la Diputació i totes les institucions científiques que hi ha al nostre país. Per tant, crec que és una obra que val la pena conservar.